Per configurar el nostre perfil hem de tornar a la primera pàgina que ens surt quan entrem al campus. Per això podem fer clic a l'opció Perfil a sobre de la nostra imatge personal. A la pestanya Edita hi trobem un menú on pots canviar les teves dades. Aquí pots marcar l'opció de rebre notificacions via mail quan es publiqui una resposta a algun dels teus comentaris. A dades d'accés pots canviar la contrasenya per a major comoditat. A dades personals pots afegir o modificar dades personals i pots canviar la imatge de perfil. Per canviar la imatge de perfil, només has de fer clic a Seleccionar arxivo i pujar una imatge que tinguis al teu ordinador. Les dades que han d'estar informades són l'adreça de correu electrònic, el nom i el cognom i la data de naixement. Aquesta per defecte té informada la data d'inscripció al campus, però la pots canviar si vols. Si ho desitges, el campus també dona l'opció d'adjuntar un currículum en format PDF, que no ha de ser superior a 2 megabytes. A configuració pots decidir si vols que altres alumnes puguin contactar amb tu. A missatgeria pots decidir si vols que t'enviem un mail cada vegada que rebis un missatge del docent, d'un alumne o de l'administrador del campus. Per últim, tenim un quadre amb informació legal i de protecció de dades. Per desar els canvis i tornar a la pàgina de perfil, fes clic a desar.